era de Minecraft, ahora nos en Souls, en el hola Astro. Hey, hola. ¿Qué tal? En el servidor de StarCraft. Por ahora usaremos de enseñar el PvP, ¿no? Sí, el PvP. ¡Au! ¡Oh, Dios mío, qué fuerte te siento! Aflocha, aflocha. Sí, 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 no, que has cridado cope de un hito. Y entonces, ¿ahora qué fem? ¿Ahora podemos matar a la gente? Per aquí y entrem en una entrada. ¿Por on? ¿Per aquí? A qualsevol entrada, okay. Ya va bé. Y ahora ya matem. Bastant... Okay. Creo que he matat a un ya. Yo no soy gaire bona a això de PvP, pero intentem. Muy divertido el servidor, pero me costará muchísimo para conseguir fer la meva petita pirámide. Mare meva, si tens... necesitas de material, molt. Sí, porque necesitaré molt... Home, sinceramente, por un momento me ayudaría si algo me ayudi... realmente necesitaré ferro, así que si tendrás de donarme una mica de ferro o del que pues sigui sí. Para hacerme palas. Sí, que no así... Tinc, per, sí, no sé, per, a veure... Oh, ja van dos. Què fa? Passa per aquí. Ah. No trobo a ningú. Jo, ja, aviam si et trobo jo. Hem agafat el kit. Digues. Mira. Mira que tiren coses a mi, oies. Mira que m'ha matat. Molt bé. Doncs he de fer kit PvP. Ok, i buscar un kit, no? Sí, qualsevol kit. Jo estic provant ara el de Halloween. Ok, i des... I després entrar per una entrada. Deixen entrar. Però ara no em deixa buscar entrada. T'he dit que adoptaré un nou gatet. Ah, sí? Ah, m'acaben de matar. Sí. He vist per Twitter un gatet. Ara encara no sé, perquè encara ens ha de dir el veterinari si serà bé. Ah, bueno. Pues que hi hagi sort. Però, clar, però si es faci bé... Ja, encara sembla que el seu nom ara és Gatito, doncs ni té nom, però hem dit que fins que no sabem que es vagi bé, no t'adoptem. Lluís? Hola. Hola. Ets tu? Sí, sóc jo. Hola, què tal? Ei, Lluís. Sí, sí, t'he matat. Que dolent. I aquí no ens podrem matar, no? Sí, home, així de cop ni he entrat bé i... Sí, és molt injust. Tens sobre la... Què tens en el cap? El que tens tu, lo que tens tu és el kit. Has agafat oh, el kit. Oh, sóc camuflada, però sóc tan camuflada que sembla un arbre. No puc creure, no sabia que es poden posar coses d'aquesta sobre la cara, o és algun mod? És un, deu ser un mod, perquè en el mode normal crec que no pots. Ai, que maco! Què has dit? Bé. Em queda bé. Oh, que em faltava de posar-me. Però per què no podrem entrar? Vinga, Lluís, obre la porta, home, que volem batallar. Per què has tancat? L'has trencat? Lluís? Tic-tac, ale, ale, cap a dins. És que no tenim gaire paciència, això és... Ai, ai. Ok, però per aquí... Ah, però si em veieu, aviseu, no mateu de cop. Jo, llavors no té gràcia. Que ho sabeu. Ah, no, sí que té. Ah, si es pot em podreu matar, que m'he bloquejat, he caigut en un forrat. Ah, molt bé. Ah, molt bé. Sí, doncs vinga, tots ja, a buscar-la. Estic... Oh, Dani, no. Ja us ve, quan esteu... No, no puc, espera, no puc, no. En sèrio? Ai, Dios. Espera, espera, que tinc una super idea. Espera, no mateu. Ah, no puc, no, ni puc construir, no? No pots destruir. No pots destruir. Sí, perquè decía...
Ja està! He pogut saber-t'hi per la primera vegada amb una trampa d'aquí que fa la gent. Espeu, no matis, no matis. No! Cuideu que hi ha com es diu. Espera que potser que el... M'agrada Déu. Ja. Oh, Déu meu, he matat algú? He matat algú? Jo? Sí, tu. Però us he dit jo que sóc molt bona. És que és anys d'experiència. Bueno, jo he participat en molts jocs de la fam i mai he guanyat. Espera, espera, que és possible. Espera, espera, ara, ara, ara. He estat a prop. Ja us veig. Gràcies, per darrere, per darrere. Això es fa. És que molt lleig, molt lleig. Deixa'm que sembla que em moro en el moral. Doncs he matat a algú. Ah, què collons m'està atacant? Un moment, bug, què? Per què mor? Com, es fa bug? No, es fa... Però, ara, és molt, però molt. A mi? No. A mi? Ara, ara. M'ha agradat el més. El de camuflatge? Men, va molt bé. Ara ja, ara segur que no em mateu. Per què? Perquè m'he agafat el tanque. I què és? Que té protecció, protecció, protecció. 10. Ah, entenc. Protecció 10. Mira, ja t'he trobat, Rebutza. Però no tens arma. Sí, bueno, tinc una espasa de fusta. Auch. Però mira, m'has pagat i no m'has... Però sí que et costarà matar-te. Trobo guanyarà. Va, va, bien, he guanyat. Per què no està tan de mal amb una espasa de ferro? És una espasa de fusta. De fusta. Què? Tinc una protecció de l'hòstia. Què, ara què? M'està atacant un sense nom, un invisible. Fotré un viatge. No, que jo m'estic concentrat. Anem. M'estan tirant fletxes i només m'han tret dos cors. Què? Ara em vaig. Oh, he sentit un Enderman? No, és el que et teletransportes. Ai! Ai! Tu saps quantes fletxes tens? No m'he dignat a mirar-ho, però... Ouch! Per què m'han... Qui m'ha matat? Qui t'ha matat? No ho sé. Tenia vida i m'han matat. He matat a algú. No es pot entrar. Es passa. Sí. Espera que me canvia d'espassa, a veure. No, no, que ara he matat tanta gent que ni tinc espai per agafar-li totes les coses. Tongo, aquí hi ha tongo, eh? Que jo vull... Fins que m'aconsegueixo jo agafar totes aquestes a matar res, així que millor... Vaig tranquil·la i us busco. Mare de Déu, porto de fletxes. Què, has agafat el d'Archer? Però és que m'han fotut la tira de fletxes i només m'havien tret 5 cors. Que tens... Perquè jo estic molt lenta per aquestes lianes. Ara, lian. Parat per què? Per què? Que jo estic molt bé ara. No, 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 que t'has fet massa forta. No, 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 que és que debes canviar. Que no canvia res. Ah, sí que ja quan entren... Nosaltres estem en l'entrada ara en el servidor, no? Sí, anem a altres o no sé. Sí, aquí n'anem. Aquí. Sí, aquí n'anem.
que aconseguí bloquejar una. On este home? Per què vols amb aquí, Eudon? Sí que sóc forta i que teniu por, per tant. Anem en altres. Ah, vale. Bueno, que m'heu matat o no? Ja l'he dit, Joaquín. Què ha estat això? És perquè m'heu mort. He estat jo. Vinga, torna al lobby. M'he oblidat de tot això. S'ha oblidat de matar-te, eh? S'ha oblidat de matar-te. Bueno, no us heu ensenyat ningú que no es maten les noies. Depèn quines. Vale, jo pago un kit. Vinga. Vale. Dos. Ah, no es puc disparar. Obra! Ui! Mira, ja estem al límit aquí, oi? No vols fer trampes, eh? Sí, això no ha durat gaire. És que... Vols tornar a entrar o vols tornar a entrar? Clar. No, aquest no m'ha agradat. I què és de Halloween, què és? Et foten una carbassa al cap. Això és tot. El puc canviar? Home, clar, la pots treure, però... Ah, sí. No, que es pot canviar. Diana. Què? Ja estiràs. No, res, que t'agafes com vols de tant. No, que estic bé. I què fa la poció de dolor? Dolor. La tira i fa mal. Recordeu quan he dit que he agafat coses molt fortes i no el podria treure de la terra? Uh-huh. A l'ataque! Vinga, que guanyes. No, o tu perds. Pues ha perdut. Mor! Ah! Es veieu que vol dir una concentració molt bona i fer moltes vegades clic. Sort, la xeripa, això és xeripa. No li diu sort, li diu coneixement i entrenament. Mai creu en sort. A veure. No sé, jo estic en un lloc que no treu a ningú. Vine cap aquí, veniu cap aquí. Sí, estan vinguent cap a tu fots. En sèrio? Pues llavors me'n vaig. Oh, però té lag, no us sembla que té lag? Vinga, que mates una porta, que feu, si esteu dos portes... El porta que l'haig de matar perquè m'ha matat diversos cops. Oh, MFG, que bona soc! Uau! Jo estic amagada. Pues no t'amaguis. No t'has d'amagar. Alerta. Vinga. Home, espero que aquí és complicat. És que estem 3 contra 2 contra... Em perd humor. És que ja era massa complicat. Oh, shit. Shit, PvP que he sortit ja. Així. Jo no em trobo ningú. Que no em trobo ningú. De barra. Ah, trobaràs molt bé. Si m'amago, no. És que... Què són tants jams? Reapareix. No. Sí, perquè ara he oblidat prendre'm la... Així. Però què són tants jams? Ignoreu, no he fet res. Pues no, això és fer trampes. No, jo ho he dit, quan t'ha començat que tiraria llams a la gent. Bueno, estic en un lloc on no cauran llamps. Però no veieu que tothom és en el mateix lloc? Sí, segur. No, estàs tirant molts i no m'ha caigut cap al cap encara. Ah,
Que estàs jugant, que no cal... Estic en una cova, com entraran? Estàs invisible. Estàs invisible. Claro. Trampa! Li diré al Pavlovski, et farà fora. Ah, m'agrada, m'amenaça. Ah, Jesús, com volia menjar-me la poma! Mira com entra el raig. Aquestes 10, aquestes tiren, imagina. És que apareix aquí, home. Corre, corre, corre. Però per aquí normalment no truca ningú, no? Sí, per aquí no es troba la gent. Jo no trobo ningú. És que he estat al punt, a un pas de cremar-me. Ahà, els déus han marcat a la Roruta. És que la Roruta sap fora. És que ha après de petita que la millor manera de lluitar és fugir. És la més sana. Toma! Home! Dos tanques. Què castig dels déus és això? Que no he fet res malament avui. Demà no ho sabem, però avui està passant tranquil. I ahir? No s'hi val, tots us heu ficat tanques. Jo vaig ser qui he començat a fer tanque. Anda, pasta. No hi ha ningú per aquí, és que on esteu amagats? És que sembla que els únics que em persegueixen són els déus de Lluís. I a sobre se'ls riu. És que... Segueixen el raig. Ara tiraré el raig. Ah, mira, he vist algo. Toma! Oh, quina mort tan ràpida. Ai! No, ara van tots a per mi. Veus? És que tothom s'ha agafat tanque. Això va ser jo que s'ha mort. Crec que sí, no? Anem, agafa un tanc d'aquest. Passa de fusta. I anem a cinquè, perquè l'entrada a cinquè, que és l'entrada xula que ens porta, anem a buscar una millor. Quin susto m'ha donat. És perquè veniu per darrere, home, no jugueu-vos. Com s'agafa el tanque? No val el tanque. El tanque s'ha de censurar, ja no es pot agafar el tanque. Doncs per aquí és molt tanque, no es pot matar. Sí que es pot matar, a mi m'han matat, però bé, potser que jo no estic el millor exemple de... Veus? Tots s'agafen, ningú prova altres. Anem. Sí, però tu, així, tu agafi coses perquè et robi després l'arma. Nech. Mira-li est. Què fas? No em matis. Que no em matis. Quin morro. Home. Anem, Lluís, que triguis massa. Què és això? Que mestre de cerimonies ets? Obre la porta, senyor. Pua, ja no n'hi surto. Sí, soc molt dolent.
Ho sento molt, és que no es guanya ni una vegada. Mira, et deixo que mati. Bueno, ja et mataré. És que és trist. Imagini's. No, he matat un parell, però si aquí estan... Sí. Home, aquí surts o no surts. Si no surts és que no has matat res. És que jo confio en el servidor, no és veritat, Lluís? Sí, és veritat. Veus? Veus? El senyor servidor ha parlat. Anem, obre la porta. No, doncs no esperem. Però què estàs fent? Què fas? Què fas? Per què no obris? Què fas? Obre. Està fent trampes. Està fent trampes perquè quan entrem morim. Per què no obris? Per què obris? Per què la gent passa? Ells com passa? Jo per què no passo? No em fotis. Hòstia, has fet un salt i has desaparegut. Em sembla divertit, oi? Qui mati en aquesta zona rebrà el càstig. Vull veure el càstig. Ja l'has tingut. Així escriu. Per això has mort. No, que jo no he matat a ningú. És que aquí escriu. Qui mati en aquesta zona rebrà un càstig. Jo m'he mort. Doncs algú m'ha matat i ja sabem qui, tot és gravat, així que ja tenim... Clar, no hi havia ningú, jo ho he vist i no hi havia ningú. Has fet un salt i has mort. No, aquí escriu. Rorusa ha estat assassinada pel Pumar 2001. Doncs tinc prova. I com el castiguis? Per què no el castiguis? Castiga'l. No sé, ha entrat el tio. I no li dona res o estan parlant? Estan fent alguna estratègia contra nosaltres? I tu? Ah, en sèrio estan fent un desempat? Què vol dir desempat? Perquè estan fent 6 de 6. Desempat entre ells? Ai, jo estic al tercer lloc que rebro. Com res? És que aquí és xut. Clar, no, no s'hi va, d'això. Què és això? Qui confia? És que necessitem... Col·loca vidres, almenys. Tu veus com són quan arriben al poder tots els polítics? Estic capant això. Quan el moment quan tenen el poder... Clar, no s'hi va, això. Posa aquí vidre transparent. Qui m'ha tirat algú? Ah, m'han tirat velocitat. Hola. Ui! Ah, mira. Si t'ha fet velocitat. Però cuida't de no... Ja, i jo et puc matar tu ara. Intenta matar ara, va. Per aquí? Intenta matar. No puc, espera, que no mou l'espasa. Se m'ha bloquejat el ratolí. No matis, home. Ja se m'ha trencat. Se'm li va matar gent, buf. No ho sé, això. I ara que els ha enviat a... I per què no ens portis a... Clar, fiquen el fly, el creatiu i tot això. Exacte, i tot això, i ràpid, però això, pim pam pum. Que fa, mata, ara m'està enveninant. Ara no puc, però! T'han matat? Ja veurem el desempat. Lo sento, però a mi no em va el clip dret. T'has espatllat el ratolí? Isquera, i... T'has espatllat el ratolí? No, la Roruta... No, perquè després us acusarà de masclisme. Voleu això? No voleu això. No entreu en aquestes coses. Muhahaha. No hem de deixar testimonis. Pum, pum. Sí, que jo estic gravant. Ai, és veritat, no ho havia pensat. Gravat. Hola, tac. Però aquí ja s'han matat, encara què fan? Segurament, s'estan donats a la mà i tot això. Ah, ja està, ja m'he donat el bratolí, mira. Veus? Ha gravat. Sí, de prova, no? Veus que bé va? Perfecte! Oh, mira que bé ara! M'has atacat per l'esquena. Li diu trampes.
Si no trec res, quasi. Tu amb el meu tanc contra mi, el meu tanc. Buah, és que no trec res de vida, quasi. Sí, perquè jo tinc espasa de diamant, de forester d'aquell. No, no, ja no. Tens millor la vida que jo, no. Se m'està gastant l'espasa. Veus, és que... A sobre. Ai, ja està, et mato, us mato, però ho sento, però la vida és injusta. Anda, mira, ja s'ha tret el desempat. Ja està. Tu? Ja? Qui ha guanyat? Sí, però, Redonza, saps què ha passat, no? Has matat en aquesta sala, ara rebràs un càstig. No, perquè... Nosaltres t'hem atacat, però no t'hem matat. No, perquè m'han matat aleshores. Doncs, senyores i senyors, he guanyat el PVP en una manera molt justa. Sí, justa, va. Mireu, mireu. Que ningú em deu atacar, que no estic d'acord. No, no estem d'acord, no estem d'acord. És que després tots els esforços fets per guanyar... Ai, mira, mira, mira. Caso amb l'olla. És que sóc dolent d'avui. Ai, sí, ai, oi que ben trobo. Ai, sí. Com podreu veure avui, sóc la meva cremada. Qui m'està cremant ara? Mireu, tothom. Tothom contra mi, ja es veu. Així es tracta d'aquí, les guanyadors, perquè aquí escriu Roruta 9. I jo continuo sense sortir. Tothom ho ha dit. Una Roruta morta. Ui, és tan graciós. Moltes gràcies per la paciència i adeu. Gràcies, Lluís i Astro. No t'hem matat, jo no he matat a ningú, que no surto ni a la puntuació. Sí, sí, sí. Sí, sí, però jo vaig tallar Roruta 9, així que jo em considero guanyadora d'aquesta lluita. Va, va, res. Fus, fus. Fora, fora. Vinga. Fins al pròxim vídeo. Adéu, gent.